estem ara mateix a Bolet Ben Fet. Què és Bolet Ben Fet? Bolet Ben Fet és una granja especializada en bolets. Sobre todo en maitake y shiitake, o el maitake conocido como yérgula de castañer, que es un autóctono de aquí de Montseny. Es aquesta mena d'enciam i coral. Esta és una seta meravellosa, molt bona, que tenim aquí, molt fresqueta i tot. Estem ara mateix en una sala de floració on recollim aquestes setes que cultivem aquí mateix. Fem un tractat molt especialitzat de cereals i de coses que necessiten per menjar aquestes setes, per això surten amb molta més sabor i amb molta mena de cuidado perquè estem al seu punt, perquè arriben als platos de vosaltres al millor moment. Afegir només que som una empresa social amb un valor afegit, treballem amb persones amb diversitat funcional, en el qual no tenim ànim de lucre, sinó que tots els beneficis, si és que n'hi ha, es reinverteixen en aquestes persones.